Aquest és el primer quadre gran de la sèrie de Sant Francesc d'Assís, dels 20 que hi va haver. De fet, aquest és el segon de la sèrie i és una de les pintures que dins de la història de la pintura de Vilalomat doncs, ha tingut més relleu. Sobretot per una qüestió important, no només pel conjunt del que representa doncs, el cicle, sinó perquè el personatge aquest que tenim aquí, que mira cap a l'espectador, sempre seria considerat doncs, que aquest podria haver estat un dels possibles autorretrats del pintor. En canvi, això és complicat que sigui així, d'entrada perquè dins d'una sèrie d'aquestes característiques i dins de la concepció que tenia la pintura en aquell moment, sobretot perquè bàsicament és una concepció artesanal, és difícil que un pintor com el Vilalomat s'hagués representat en primer terme amb aquest atreviment mirant una mica cap a l'espectador. L'altra possibilitat que sempre s'ha dit és que fos el comitent del cicle que va encarregar-lo. Se sap qui el va encarregar. És el general de l'Orde Franciscà, que és el fra Francesc Moragues, que el 1725 deixa dir que es faci un gran cicle de pintura explicant la vida del sant. Un gran cicle que havia d'anar col·locat justament en el claustre, en el claustre gran del convent de Sant Francesc, en el qual va servir una mica de, en un sentit propagandístic, en un sentit també pedagògic, de la vida del sant, de tal manera que s'expliquessin aquesta part doncs, dels valors de l'ordre franciscana. Bé, en aquest cas també és estrany que pogués ser el comitent del cicle, el fra Francesc Moragues, perquè justament no s'imagina un franciscà presentant-se vestit com un ric comerciant dins de l'episodi del baptisme. En canvi, és més probable que es tracti justament del pare de Francesc, del pare del sant de Sant Francesc, perquè en altres quadres de la sèrie justament apareix representat amb la mateixa fesomia i de fet la geografia ens diu que el pare Francesc era un ric comerciant al qual justament Francesc de jove acaba renunciant als béns paterns. De fet és una mica aquest inici de la història. L'altre és un d'aquests grans quadres que ens explica bé, de fet és una mica on trobem l'essència de l'estil de Vilalomat i del seu art, allò que el va fer famós, allò que el va fer tenir una clientela molt àmplia, on aquestes escenes de composició molt equilibrada, d'un estil doncs, molt serè, en què prima sobretot l'explicació, és a dir, aquells quadres que han de servir sobretot amb un caràcter pedagògic per aquell que el veurà. L'altre també és molt característic, la seva paleta de colors, les seves fesomies característiques, i també sempre és una pintura en què el pintor hi va introduint petits elements naturalistes, ja sigui ara un gos jugant amb les faldilles, fins i tot anecdòtics, les vestimentes, inclús l'arquitectura, la pica, i aquests elements de continuïtat, el que feia és que aquesta pintura doncs, fos rebuda d'una manera molt més directa, molt més propera per un espectador d'aquella època.